Sandra, ¿ya no es? ¿Todos preparados? ¿Todos familia? Guardo, veterano. Venga, col·loquem els dos de la primera, va. Que ben no miraven. Ara està bé, que no s'obri que no es tanqui. Gatxos preparats. Terços amunt. Bueno, no seguis més. Quan arribin terços a les cames, tornarem això. Terços amunt. Totes amunt de l'estona, a terra.